Aquest dimecres, dia 7 de setembre, s'obrirà el termini d'inscripció per als cursos generals de llengua catalana que començaran a impartir-se el mes d'octubre. En canvi, la inscripció per als cursos de febrer a maig serà del 9 al 24 de gener. Al curs 2015-2016 s'hi van inscriure un 29% d'alumnes més i el nivell C1 va ser el més sol·licitat. La legislatura anterior va anar decreixent també any rere any, i clar, jo crec que la recuperació i el saber que se tornaria a posar en valor la llengua ha fet aquest creixement. Però independentment d'això també ens donen els nombres que hi haurà un creixement successiu els pròxims anys. També ha augmentat un 58% el nombre d'inscrits per enguany en les proves de català. En total, 7.439 alumnes s'hi han apuntat, 2.700 més que l'any passat. Per al curs 2016-2017 es mantenen les dues convocatòries de gener i octubre. Així, en primera convocatòria, les proves escrites del nivells B1, C1 i llenguatge administratiu es realitzaran dia 28 de gener, mentre que per als nivells A2, B2 i C2 les proves escrites seran el 4 de febrer. Pel que fa a les proves orals, es duran a terme totes l'11 de març. Els dos calendaris, diguéssim, que estan coordinats per fer possible el màxim aprofitament possible dels temps per part dels ciutadans que tenen aquest interès per aprendre i per demostrar els seus coneixements. Quant a altres activitats de formació en llengua catalana, aquest curs se n'oferiran cursos a 7 municipis de Mallorca i d'Eivissa.